El president de la Generalitat, Artur Mas, i la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, van presidir diumenge per primera vegada l'acte institucional de la Diada Nacional al Parc de la Ciutadella de Barcelona. La cerimònia va estar marcada pel record i l'homenatge a l'expresident del Parlament, Heribert Barrera, i per la reivindicació de la immersió lingüística a les escoles. En aquest segon segle de secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, necessitem més immersió lingüística que mai per tenir un futur capicua, amb el cap i amb el cor. Només si vehiculem al dret i del revés el nom de la nostra llengua, en traurem l'entrellat. Català a l'atac! Visca la llengua viva! La bandera que va presidir l'acte era la de Manresa, on es commemora que el 1892 s'hi van redactar les bases que reclamaven la devolució de les constitucions catalanes. La senyera es va hissar mentre l'Orfeó Lleidatà, que ha fet 150 anys, interpretava el cant de la senyera. També es van commemorar altres efemèrides de la cultura catalana que van seguir milers de persones. En poc més d'una hora es van intercalar fragments de textos d'autors com Santiago Rusiñol o Joan Maragall. Perdó pels condemnats a mort a Barcelona. Caritat per tot. També es va poder veure un fragment de la Moixiganga de Sitges. Un altre dels punts de l'acte de la Ciutadella va ser l'apartat musical, amb una interpretació d'un fragment musicat per Roger Mas de l'Atlàntida de Jacint Verdaguer. Misteri, volava entre misteri. O altres de Vinyes Verdes vora el mar per Esther Formosa. Teniu la fulla de poruga, vinyes verdes. També es va commemorar el concert d'ara fa 20 anys que els grups Sopa de Cabra, Sang Traït, Els Pets i Sau van fer al Palau Sant Jordi. Carles Belda va recordar-ne melodies a través de versions i va fer cantar al públic. Alguns dels assistents a l'acte valoraven positivament el ritme i l'agilitat i els aplaudiments quan es van tractar temes com la immersió lingüística. Ha sigut emocionant, sobretot quan la gent s'ha posat a cantar i a estar amb ells. Vull dir, la veritat és que és molt maco. Això és un bon dia, és una bona diada. Tinc que estar malalta per no vindre. No fallo perquè m'agrada i és una diada nostra, si no la venim nosaltres, qui vindrà? Quan hi ha coses que de les que vivim cada dia, és lògic que s'aplaudeixin i que surtin. I, evidentment, el tema de la immersió lingüística és un tema que necessàriament havia de provocar adhesions a l'hora que sortís. I veure en l'escenari que no tothom aplaudia de la mateixa manera. Com a professor et puc dir doncs, que tinc molts nois i noies que són castellanoparlants i és gràcies a aquest esforç que fins i tot voluntàriament cada professor fa en les seves classes amb el tema d'ensenyar en català pot ajudar a que els nois i les noies vagin integrant cada vegada més. Crec que la gent està super sensible amb aquest tema. Ja ho heu vist, bueno, amb la gent, quan han fet alguna referència en les lectures que han fet, és quan més ha aplaudit la gent. Jo crec que és un dels motius pels que aquesta diada estarà, crec que es recordarà. Sobretot el que m'agrada és que aquests actes són actes molt senzills, però d'alguna manera potenciem el nostre país. I avui, precisament, hi ha aquesta solidaritat amb la llengua, amb tot. Prèviament, al matí es va fer la tradicional ofrena floral al monument de Rafael Casanova. El govern i la mesa del Parlament van ser els primers. Com en la resta de la diada, ja a primera hora la presidenta va referir-se a la immersió lingüística, com també va fer el president Mas al final de l'acte. Tenim una crisi econòmica profunda, tenim una reforma exprés de la Constitució en la qual no s'ha aconseguit el consens ni s'ha volgut el consens. Tenim no és un perill, volen que sigui un perill la immersió lingüística, quan ha estat un guany per Catalunya i per la seva cohesió i convivència social, i un dia com el d'avui el que necessitem és la unitat i que tots i totes treballem per aconseguir una Catalunya plena. Ha de quedar clar que nosaltres aquesta llengua nostra, el català, el defensarem a tot arreu i per tots els mitjans del que la societat catalana siguin capaços. Tota aquesta necessitat de major sobirania, de major llibertat, vagi impregnant-se en el que són els cervells, les ments i els cors dels catalans. Això està passant
i en aquest sentit la transició nacional catalana s'està fent. A motiu de la Diada Nacional de Catalunya, el Parlament va fer jornada de portes obertes. En total hi van passar 5.500 persones que van poder veure espais emblemàtics de la seu de la cambra, com el Saló de Sessions, les sales de comissions, el Saló de Passos Perduts i l'Escalinata d'Honor.